Ebre del Bressol a la batalla és la pel·lícula que es va projectar a tots els cinemes adherits al cicle Gaudí, que es fa el tercer dijous de cada mes. Aquest cop, però, es tractava d'una sessió especial i si es conservaven les entrades de les dues pel·lícules anteriors, es podia assistir de manera gratuïta. Amb aquesta iniciativa cinematogràfica, que finalitzarà el desembre, es pretén fer visible el cinema català. Per veure el cicle Gaudí, és el tercer dia que vinc i a ja disfrutar del cinema català. Doncs, bueno, per, perquè la pel·lícula m'interessava molt la, el tema, la batalla de l'Ebre és un tema colpidor i del qual ens falta molt per conèixer, i també perquè si puc vinc a totes les pel·lícules que fan del cinema de Gaudí, d'aquí, de l'Esbarjo. Sí. Ens interessa el tema i a l'Eulàlia li han recomanat a l'escola. Sí, avui, avui poder... a Socials el professor ens ha comentat, ei, avui fa una pel·li, que estaria bé que anem veiéssiu i he dit, vinga, va, per què no? És bo i s'hauria de fer tant aquí com, com tots els cines de, de Catalunya estan fent la jornada aquesta de dos euros i pico, s'hauria de fer cada dia. O sigui, perquè tenim que pagar entrades a 8 euros quan hi ha 10 persones al cine i a 3 euros està ple. No sé, no ho trobo normal. Sí, jo crec que sí, que hauria de donar-li més difusió perquè costa molt trobar pel·lícules doblades al català, costa molt i fins i tot pel·lícules gravades en català, produïdes i gravades en català. Potser més que promoure hauria d'estar contemplat periòdicament a la cartellera, no? no que fos un cicle, sinó que quan hi ha una pel·lícula que... No ho sé, no som gaire cinèfila, però <laughs> hauria d'estar dintre de la normalitat. Però s'hauria de fer més dies. Vull dir, és un mic absurd fer-la aquesta pel·lícula un sol dia avui i prou. Vull no es fa tot el cap de setmana la pel·lícula aquesta. I això t'hi diria més promoció, llavors. La propera projecció es farà dijous, dia 17 de novembre, amb la pel·lícula La propera pell.